Hola, bona tarda. Anem a veure avui l'eina de consolidar del full de càlcul. Vale? Anem a veure què és, un exemple, i com es fa servir. Mireu, tinc aquí dos magatzems de fruita, ho veiem amb l'exemple, i com sempre són dades petites perquè ho entengueu, però la gràcia d'això és quan hi ha un munt de coses que hem d'operar amb elles. Llavors aquí tinc unes fruites, aquí tinc unes altres fruites, i l'eina de consolidar el que em farà serà operar amb elles. El més típic és fer-ho servir per sumar. Vale? Sumar el que tinc al magatzem 1 amb el que tinc al magatzem 2. Això, evidentment, ho puc fer xino-xano, copiant les diferents fruites i sumant d'una taula o d'una altra. Però fixeu-vos una cosa, les pomes, aquí estan a la primera i aquí estan a la segona, les peres, o sigui, està desordenat. I hi ha coses que tinc en un magatzem que en l'altre no tinc. O sigui, això, si la llista és grossa, fer-ho manual és un pal. Llavors, gràcies a la màgia de consolidar és... em vaig on vull que aparegui la consolidació, i jo ho farem al mateix full perquè ho veieu ràpid, però és molt més típic fer-ho en fulls diferents. Vale? Tenir, per exemple, aquí les ventes de febrer, les ventes de març, les ventes de diferents mesos, i en un altre full obtenir els totals anuals. En tot cas, jo què ho faig en aquest exemple? Me'n vaig a la pestanya Datos, busco el botonet de consolidar, trio la funció, quasi sempre farem servir la suma, però fixeu-vos que en puc fer moltes altres. Vale? Tot això són diferents operacions que puc fer. I simplement trio, la referència trio d'on venen les coses que té que sumar. Apreto aquí i selecciono. Fixeu-vos que selecciono incloent els títols. Vale? Això és molt útil, i ara veureu per què. Podria no incloure els títols, però no se m'acudeixen exemples on no els vull. Faig clic aquí, i ara aquesta referència, que està aquí seleccionada, he d'apretar aquí a agregar. I aquí m'aniran apareixent totes les referències que ja hagi agregat. Puc tenir tantes com vulgui, i el que us dic, poden estar en diferents pàgines i poden estar inclús en diferents fulls de càlcul. Si li dono aquí a examinar, puc obrir un altre full de càlcul i estar sumant coses d'un magatzem que tinc en un document amb un altre magatzem que tinc en un altre document. En aquest cas no, en aquest cas he seleccionat una, l'he afegit, selecciono l'altra, apreto agregar. I aquí vaig veient el que tinc seleccionat. Del full 2, aquest rang, del full 2, aquest altre rang. Ara, podria apretar acceptar ja, però primer assegureu-vos de tenir marcat això. Si he fet servir ròtols, o sigui, aquí ròtols vol dir això, la fruita, la quantitat, els tipus de fruita, doncs aviso que hi ha una fila superior, aviso que hi ha una columna esquerra. I finalment, aquest requadret el puc tenir marcat o no, depenent del que necessiti. Si no el tinc marcat, fa la consolidació un cop i ja se n'oblida. Si el tinc marcat, cada vegada que jo canvi les coses dels magatzems, canviaran automàticament de la consolidació. A vegades no cal, a vegades sí que cal. I si esteu fent un exemple senzill, com el que estic fent jo amb el mateix full, que estic fent aquí per el que agafo d'aquí, no us deixarà crear vínculos con los datos de origen, perquè si el dato d'origen és la mateixa fulla de la consolidació. Us donarà error. Això ho podreu marcar si esteu consolidant amb un full diferent. En tot cas, tant parlar sembla més difícil del que és. Selecciono els rangs, vaig posant a agregar, quan tinc els rangs seleccionats m'asseguro de tenir això marcat i finalment apreto acceptar. Apa! Fet! Fixeu-vos que ha buscat les pomes de les diferents taules, encara que no estiguessin en el mateix ordre, ha buscat les peres, ha buscat els plàtans i ho ha sumat tot sense equivocar-se. Segurament vull donar-li format a la taula perquè sigui igual que l'anterior. Ja està. Ui, no, mira, se li ha caigut el nom de fruita, però bueno. Però la suma l'ha feta. I això és consolidar. És una eina molt, molt poderosa i molt guai i que molta gent no la coneix i no es fa servir tant com jo crec que la gent faria servir si la conegués. Ens veiem en propers vídeos. Adeu.